A veure, jo el personatge que estic interpretant, que en teoria ets tu, doncs és una noia molt responsable i què vas estudiar concretament? Jo vaig estudiar dret. Dret? I vas acabar la carrera de dret? Sí, en principi vaig acabar la carrera de dret. Llavors, tu tenies al costat la teva parella, estàveu molt enamorats. El que sí és que quan jo el vaig conèixer, ell estava consumint tòxics. Ell fumava un porro, a l'ambient on ens movem d'estudiants, hi havia un consum d'àcids, marihuana, hachís, alcohol. I llavors tu li marcaves que això no ho volies, no? Jo vaig tindre una conversa molt sèria amb ell després d'una nit on el consum es va disparar i jo li vaig posar un ultimàtum o les drogues o jo. O les drogues o tu. I a partir d'aquí ell va decidir que tu, suposo, i us vau casar. Correcte. Quan jo vaig decidir casar-me, 18 anys. 18 anys vas decidir casar-te. Ell era una persona molt falta de carinyo, era una persona... I jo tenia ganes d'estar amb ell, de cuidar-lo, de donar-li un munt de coses que de petit i durant la seva adolescència no havia tingut. I quan vam començar la relació de parella junts, jo vaig veure que érem dos mons totalment diferents. Érem dues persones que jo crec que no érem suficientment madures, però bueno, ja estàvem casats i jo el que vaig fer va ser canviar jo. És a dir, jo vaig renunciar a mi d'alguna manera i vaig anar cap al seu món. Tu ara acabes de veure una seqüència en la que la nena acabo de parir, no?, que ets tu, i arriba la teva parella i et diu que se n'aneu a fora i t'ho ven com una cosa positiva i a tu no t'agrada gens. Llavors jo ho he fet des del punt de vista de què em sembla que és aquella sensació, no? Jo quan he vist rodar l'escena, jo m'he sentit identificada amb el que passava pel meu cap fa ja uns quants anys. Jo tenia 20 anys, 21 anys, i a mi en aquells moments em va caure el món damunt, perquè jo tenia una criatura acabada de néixer i em veia sola, completament, no sé a on, se'm va caure el món a sobre. I després també et vas sentir, a partir d'aquí, et vas sentir sola en molts moments. Sí. Amb la nena. Sí. Hi va haver temporades que no és que em vaig sentir, és que vaig estar sola, perquè ell tenia la seva feina, a la millor tenia que estar 5 dies fora o 4 dies fora i jo estàvem soles les dos. Bueno, tu quants anys tens? Jo ara 27. 27? Ah, mira, jo faig 27 ara, al desembre. I quants anys tenies quan la teva mare va començar a tenir aquest problema o quan... A veure, bueno, era molt petita, des dels 6-7 anys ja te n'adones de tot això i de ben petita ja era conscient. Silenci, silenci, sisplau. Mama, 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 tinc gana. És a dir, que va renunciar a tu, no? Va renunciar a tu, tenies una nena petita i llavors aquí va començar la teva addicció. Jo crec que no, Jo estic convençuda que no. Jo crec que és una malaltia que de la mateixa manera que una persona té una diabetes, té un càncer, és una malaltia que hi ha una sèrie de persones que portem i hi ha persones que la desenvolupen i hi ha persones que no. El personatge que jo tinc escrit, no? Ella diu moltes vegades que és a partir de la mort del seu pare que comença a veure. Tu neixes amb això i la vida et posa davant de situacions que en un moment determinat, si amb el teu entorn l'alcohol o un altre tòxic és habitual i tu t'habitues a allò, un tòxic el que fa és
mentalment hi ha una alteració. Aleshores, a mi el tòxic des de petita o des de que jo vaig començar a aprendre el que feien a moltes cases, el vi als menjars, etc., jo notava que em produïa uns efectes, i aquests efectes, al ser una persona malalta, els vaig començar a utilitzar. Quan? Segurament des de molt jove. Hi ha moments puntuals que en vez d'afrontar determinades situacions el que fem els malalts addictes és utilitzem el tòxic, i el tòxic ens fa que ens posem amb el nostre món, no afrontem realitats i tal, però no és a partir d'un moment determinat. Jo no em vaig plantejar mai que era una persona malalta, jo em vaig plantejar que estava molt malament, que tenia una depressió, que jo estava bevent, aquesta era la meva pel·lícula. Per culpa de depressió, perquè no estaves bé, perquè no estaves... Perquè la feina, perquè la meva parella, la situació, perquè el món. Jo al començament m'agradava buscar les causes i sempre volia... Sempre les busquem, no? No n'hi ha. No n'hi ha. Vols dir que haguessis tingut una vida regalada i hagués passat el mateix? Hi ha persones que tenen una vida regalada. I són... I a nivell de sentiments, tu què creus que passa amb els... Te'ls anul·la, te'ls distorsiona? Quan realment estàs en procés no tens sentiments. És a dir, vius per veure, de veritat. És una necessitat. Tot el teu món està enfocat en tindre prop teu la substància a la que ets addicte, tindre-la prop teu i estàs pensant contínuament com aconseguir-la quan se t'acabi. I és igual la substància que consumeixes, és igual que sigui droga, que sigui alcohol, que sigui pastilles. Quin és el moment en què tu te n'adones i fas el cop de cap? Jo el moment que ingereixo alcohol i pastilles i que de la mateixa manera que les ingereixo perquè ho necessito, el meu cos les rebutja, és a dir, jo prenea i ho treia tot, i és que si jo volia viure, tenia que beure, perquè és que si no beveia m'agafava de tot, em tremolava, m'agafava angoixa, vomitava. Què feia, doncs? Beure. I quan bevies no tremolaves? No. Hosti, o sigui, la tremolor és quan no bevies. La tremolor te la provoca el síndrome d'abstinència. Aleshores, allí jo ja demano ajuda, dic, no puc, o sigui, és que no... I és quan em busquen l'ajuda. I en aquest cas la teva parella com va reaccionar? T'ha ajudat en aquest sentit? Aviam, ell no és una persona malalta, però ell ha estat consumint en mi tota la vida. Hi ha hagut moments que el consum dels dos s'ajuntava la meva malaltia amb un consum, i això ens ha fet molt mal als dos. Aleshores, ell, encara que no fos una persona malalta, no estava bé perquè estava baix els efectes d'un tòxic. El tòxic fa efectes, siguis o no malalt. Un dia vaig arribar jo a casa, vaig anar amb les amigues, i quan vaig arribar, els vaig trobar discutint, els meus pares, i la meva mare estava bevent. I clar, jo li vaig dir, però què fas, no sé què. I aquell dia ja va ser el dia que es va desemmascarar tot. Però jo pensant que el meu pare no ho sabia, el meu pare pensant que jo tampoc ho sabia, saps? I ara, per exemple, a casa teva és un tema que es parli amb naturalitat, i que es parli sovint, el fet d'aquest problema. Al principi era tabú, Al principi, al meu pare li va costar molt acceptar, venir a les teràpies, perquè esto no et va ajudar, esto siempre vas a estar igual i no sé què. Ell ha estat durant molts anys totalment desorientat envers la meva actitud, perquè aquesta és una malaltia que els que tenim al costat, com que també ho passen tan malament, perquè ells acaben estant malalts, no s'ho volen creure. En un primer moment ho tapen, perquè la societat no deixa de veure en una persona un drogadicte, un borratxo, com algo marginal, com un vici, i va arribar un moment quan yo vaig tocar fons que la nuestra relación estaba totalmente trencada. Cuando ella está físicamente hecha un auténtico pingajo, no te lo ves ahora, no te lo puedes imaginar. Y evidentemente está muy mal, ¿no? Es decir, está en las últimas ya. Entonces es cuando ella da el paso
y yo pues voy un poco después. Qui a mi realment em va ajudar va ser la meva filla, La filla. va ser la que va estirar de mi. Bueno, jo a la pel·li crec que fan representar una escena que la teva mare estava molt borratxa i l'has de posar a la banyera, això... Això sí que va ser xungo, sí, va ser molt... Això sí que va ser... És el pitjor, eh? Una de les... Recordo dos o tres imatges horroroses d'aquestes, però aquesta... Era petita, tu. No, aquesta era gran. I va ser després de la bronca aquesta que t'he explicat, que es va ja desmantelar tot. Sí. Llavors, doncs, clar, vaig agafar, el meu pare va marxar de casa i em vaig quedar amb la meva mare. I clar, estava amb ella tot el dia. Vaig deixar d'anar a la universitat i tot, jo vaig estar amb ella tot el dia. I llavors, clar, ella estava tot el dia dormint, no menjava res, vomitant tot el dia, i clar, convulsionava, vomitava, tenia deliris. Jo aquella primera setmana per mi va ser del més dur que jo he passat a la meva vida. Jo recordo estar al llit, estar la meva filla sota meu i vamos, jo aixecant-se a les dues de l'angoixa que tenia i de la necessitat i de les ganes del tòxic. Bueno, clar, jo estava fet a pols perquè ja... O sigui, és a dir, vaya merda, i com ho farem, i es morirà, i... Saps? De molta por i de molta angoixa, que no saps què has de fer, que ja portes molts anys engollint tot i que no saps què passarà. I la teva filla, hòstia, a mi em sembla un acte d'amor molt gran, no? El que... Jo, no sé, la vaig veure una dona tan acabada. Jo estic contentíssima, de veritat, i me l'estimo un munt i vamos, estic orgullosíssima d'ella. Té dolor, ella encara té dolor dins, encara no l'ha sabut acabar de gestionar. Costa. A les teràpies de parella i a les teràpies familiars, a les teràpies de grup, el dolor del familiar costa bastant que el gestionin. Yo iba allí, pues, incluso me sentaba cátedra, como que supiera de algo. O sea, es un poco despechado, ¿no? ¿Quiénes son estos tíos que me van a contar que yo no sé por lo que me decías antes, Esa ¿no? posturilla con la que has entrado tú que te he visto, pues más o menos me puede servir, ¿no? Deixar el tòxic és el més fàcil, val? El que és el més difícil és aprendre a viure sense prendre. Quan em van donar la mà al grup, quan jo vaig veure que entrava en un grup, un cop el meu cap estava ja una mica clar, quan vaig veure que no se'm culpabilitzava de res, que la gent m'escoltava, que el que jo deia no era cap monstruositat que la gent no pogués escoltar, perquè jo estava escoltant el mateix o coses més grans d'altres persones. Quan jo podia parlar i tots els anys que jo havia estat culpabilitzant-me, anul·lada per la situació i anul·lada pels tòxics, com a persona, el grup se m'escoltava, les coses que deien es sopesaven, es valoraven. Els enganyava. Jo allí vaig començar a dir... No sóc un bitxo raro, sóc una persona normal, humana, que té aquest problema i això fa canviar molt, clar. I ara estàs contenta d'haver superat tot això, no? I jo estic contentíssim. I ara comences a viure i a estimar-te, suposo, no? Ja fa temps que vaig poder començar a viure i ara m'estimo i puc estimar els demés. Salir de donde ella ha salido No, me parece y vivir como está viviendo ella. increíble. Es para, chapo. es para contarlo y yo pues lo único que puedo decir es que tengo la tremenda fortuna de estar a su lado, ¿no? Que ella me permita estar a su lado. Sou una gent, en el fons, molt forta. És una de les coses que, o sigui, que siguin gent que aparentment, no? Teniu la vostra debilitat, no? Però quan esteu aquí i heu passat el que heu passat i a més esteu guapes i esteu aquí aguantant i donant peu a que es faci això, a mi m'agafa com un sentiment d'admiració, no? I ara estava fent-lo de la teràpia, no? Et sents potent i forta com pensant que mai més torna a passar? Totalment. Sí. Aviam, tu has comentat, has dit que som persones amb una debilitat. Et corregeixo. Sí.
una malaltia. Bueno, clar, la debilitat que jo dic és una malaltia. És malaltia. Aleshores, quan un cop que et poses en tractament i un cop et rehabilites, és dur, perquè és molt dur, però jo en aquests moments estic completament convençuda de que jo no tornaré a prendre mai més.